de Balears destaca que Francesc Antic repta al Partit Popular que li presenti una moció de censura sota el titular La imatge del nou Consell de Govern, amb el següent peu de foto, consolat tots d'esquerres. L'altre tema destacat es refereix a l'Ajuntament de Palma i titula que Miquel Nadal no vol dimitir com a regidor i farà posició a la batllessa Aina Calvo. Diari de Mallorca dona en portada la resposta del PP al repte llançat ahir per Francesc Antic i titula El Partit Popular descarta una moció de censura i Antic exigeix que deixin treballar el govern. La foto del nou gabinet de Francesc Antic també acompanya aquesta informació. Una foto de dues columnes de Javier Rodrigo de Santos ocupa també un espai destacat a la portada del Diari de Mallorca. S'informa de la petició de revisió de pena pel cas de les despeses amb la targeta de crèdit municipal fetes per l'exregidor de Palma. L'última hora obre edició titulant que Unió Mallorquina està molesta amb Francesc Antic i que no mourà fitxa fins que el Partit Popular no aclareixi el seu futur. Aquesta informació es completa amb la imatge del Consell de Govern amb el que Francesc Antic afronta el que queda de legislatura. La desestimació de la denúncia presentada per Rodrigo de Santos en referència a una suposada conspiració per empresonar-lo ocupa també un espai destacat a la portada d'aquest rotatiu. El Mundo del Dia de Baleares composa la seva portada amb dos elements. Per una banda, la investigació judicial del cas Voltó i assegura que l'Inestur va regar amb doblers públics una fundació vinculada al bufet de Miquel Nadal i per una altra, sota una imatge del president Antic que es demana quant li durarà el seu sisè govern. Ja en plana nacional, el diari destaca que la ministra d'Economia, Elena Salgado, demana ajuda als inversors. Mateixos els que, segons el diari, el ministre de Foment ha titllat d'especuladors. Diari d'Ibiza obre edició amb la situació política i titula que Antic demana al PP que el deixi governar o que presenti una moció de censura. La foto del Consell de Govern nou il·lustra la informació. L'edició Pitiusa de l'última hora destaca que Antic repta el Partit Popular que presenta una alternativa de govern si té el suport necessari. Segons aquest rotatiu, el Partit Popular ja ha descartat governar amb UM. El diari Insular Menorca canvia la tònica general i opta per l'agricultura com a tema de portada. Titula que la iniciativa privada reclama més facilitats per al camp. I finalment, el diari Insular Menorca analitza en clau insular els efectes de la situació política. S'hi titula que el municipi d'Esmercadal estrenarà el seu nou govern i el seu nou batlle en només un mes. Es refereix a Ramon Ausfila, que passa a ser president de la Comissió Balear de Medi Ambient.